Benvinguts i benvingudes a un nou espai del podcast Fent el Suec. Avui parlarem sobre la identitat digital comparant dues eines que, tot i tenir objectius similars, han seguit camins diferents. El Banc ID a Suècia i el recent Mi DNI a Espanya. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. El Banc ID és una eina que permet als ciutadans suecs identificar-se digitalment per accedir a serveis públics i privats. Va ser introduït l'any 2003 per Finansiel ID Teknik, una empresa propietat de diversos bancs suecs. Inicialment, el Banc ID es va utilitzar principalment per a tràmits amb l'Agència Tributària Sueca i l'Agència Sueca d'Assegurances Socials. Amb el temps, el seu ús s'ha estès a una àmplia gamma de serveis, com ara la signatura de documents electrònics, la realització de transaccions bancàries i l'accés a serveis de salut. Una de les funcionalitats destacades del Banc ID és la possibilitat de mostrar el teu número personal suec, conegut com a personnummer. Aquest número, assignat per l'Agència Tributària Sueca, és essencial per a la identificació dels ciutadans i s'utilitza en nombrosos àmbits de la vida quotidiana. Seria com una espècie de DNI suec. Aquest número, aquest personnummer, és un número d'identificació nacional que consta de 10 dígits en format any, mes, dia i 4 números més. Els 6 primers dígits representen la data de naixement, any, mes i dia. En alguns llocs et demanen 12 dígits. Això vol dir que has de posar tot l'any sencer. És a dir, si has nascut l'any 1980, has de posar 1980. Si et demanen 10 dígits, només 80 ja és suficient. I després, els 3 números següents són un número seqüencial i l'últim és un dígit de control calculat mitjançant l'algoritme de l'1. Aquest número és fonamental per accedir a serveis com a la sanitat, educació, la banca, a contractar serveis via telèfon, etc. A Espanya, el 2025 s'ha introduït Mi DNI, una aplicació que permet als ciutadans portar el seu document nacional d'identitat en format digital al mòbil. Aquesta iniciativa busca facilitar l'accés als serveis digitals i reduir la dependència del document físic. Tot i que Mi DNI encara està en fase d'implementació i no és vàlid per a tots els tràmits, representa un pas important cap a la digitalització de l'identitat a Espanya. Parlem ara d'aplicacions mòbil per pagar. Aquí a Suècia tenim el sistema anomenat Swish, que és una aplicació de pagament mòbil llançada el 2012 per 6 dels principals bancs suecs, en col·laboració amb Bank Girot i el Banc Central de Suècia. Permet als usuaris enviar diners instantàniament utilitzant només el número de telèfon del destinatari. Per utilitzar Swish, cal tenir un compte bancari en una identitat sueca i vincular-la al número de telèfon mitjançant l'aplicació Swish i l'identificador electrònic Bank ID. Aquesta combinació garanteix una alta seguretat en les transaccions. Swish s'ha convertit en una eina omnipresent a Suècia, utilitzada tant per particulars com per empreses, organitzacions i fins i tot esglésies. És habitual veure codis QR de Swish en mercats, botigues i llocs d'esdeveniments per facilitar els pagaments. Seria una espècie de Bizum a la sueca. Recordem que Bizum és una plataforma també de pagament mòbil llançada el 2016 com una iniciativa conjunta de 27 entitats bancàries espanyoles. Permet enviar i rebre diners instantàniament utilitzant només el número de telèfon del destinatari sense necessitat de conèixer el seu número de compte. Una de les diferències més destacades és que Swish requereix l'ús de Bank ID, que és, com he dit, un sistema d'identificació universal que ens serveix per a un munt de serveis, tant públics com privats. I fins aquí el capítol d'avui. Espero que t'hagi agradat. Gràcies per escoltar aquest episodi. Si tens alguna pregunta o vols compartir la teva experiència amb la identitat digital, no dubtis en contactar-me. Tens totes les dades a les notes d'aquest programa. Una cordial salutació i ens escoltem ben aviat. Adeu!